Comencem, no? Bona tarda a tothom, benvinguts. Avui sembla que serem més petit comitè, però és igual, estarem molt bé. Autoritats, senyors, senyores, moltes gràcies per ser aquí. Ja sabeu que aquesta és la segona edició del Debat que va començar el febrer passat. És un espai d'opinió i reflexió que el que volem és cada 3 mesos aproximadament donar petites reflexions de temes que de vegades no es tracten dintre de l'àmbit municipal. Avui vam començar per alimentació en aquesta societat del 2.0 i avui ens anirem fins a la televisió i fins al cinema. Quina televisió i quin cinema tenim? Per iniciar aquest debat i per estar aquí una horeta i mitja aproximadament, tenim 3 persones que jo penso que representen molt bé el cinema i la televisió que nosaltres tenim o que volem, o això ja ho diran ells. Tenim en Joaquim Moristrell, bona tarda, Joaquim, guionista i director de cinema, televisió, també de teatre, professor de la Universitat Pompeu Fabra. Segur que molts de vosaltres heu vist pel·lícules que ha dirigit o de les quals ha fet el guió. Recordem que ha dirigit De qué se ríen las mujeres, Dieta Mediterránea, Inconscientes, Sinvergüenza, etc. Ja parlarem. També ha escrit guions per a pel·lícules de cinema i sèries de televisió, Alegre Manon Tropo, El efecto mariposa de Fernando Colomo, Boca a boca y el amor perjudica seriamente la salud de Manuel Gómez Pereira. Vas guanyar el Premi Goya al millor guió original, por Todos los hombres son iguales, i una llarga trajectòria on també va passar per ser vicepresident de l'Acadèmia del Cinema. Potser ens aturarem en això. Gràcies per ser aquí. Carme Balaguer, actriu de cinema, teatre i televisió, una cara molt coneguda per a nosaltres, una llarga trajectòria plena de molts títols. L'hem vist a La Riera, film de Mariona Riera. L'hem vist també a d'altres sèries com La que se avecina. Em sembla que Aida et veurem o... Aida he fet... Ara pleguen i he fet una col·laboració en un dels últims capítols, el penúltim capítol, sí. Però també havies tingut papers anteriors com Majoria absoluta, Pepa i Pepe, cinema... Anirem parlant, d'acord? Moltes gràcies per ser aquí, Carme. Oriol Aubets, actor, director de teatre, cinema i televisió, projectes multimèdia, diríem, de tot tipus. Ha dirigit Peixos al desert, Mating Pròxima, Hermanos Oligo, tot això. També l'hem vist a televisió, al Cor de la Ciutat, Hospital Central, i també em sembla que et veurem a Aida. Aida, sí. No vam coincidir. No. Teòricament el meu era l'últim, però llavors van renovar 9 capítols més i I van ara agafar la surt ella. cara. Molt bé, doncs gràcies per ser aquí. Bé, la primera pregunta, ja que el títol del debat és quina televisió i quin cinema tenim, jo directament us demano a cadascú en particular, Joaquim, si sembla que comencem per tu, tens la televisió i el cinema que vols? Sí. Va. Home, jo penso que nosaltres som molt crítics amb el cinema i la televisió d'aquest país en general. Sempre et sembla que no és prou bona i tot això. Jo crec que té un nivell que està bé. Tinguem en compte que nosaltres tenim una televisió petita, per un públic petit, parlo de Catalunya, vull dir, al cap i a la fi no és una televisió amb la que es puguin exportar moltes coses fora, etc., com poden fer els americans o com poden fer els anglesos. És a dir, que nosaltres ens movem dins d'una producció que després és per nosaltres, no? Vull dir, i jo crec que sí que es fan coses de qualitat i moltes vegades amb grans esforços i amb molt bons professionals, però no només d'ara. Jo recordo quan era petit, jovenet, que hi havia molts programes de televisió, quan hi havia TV3, a Televisió Espanyola, era l'única que hi havia, lògicament, on hi treballava gent com l'Adolfo Marsillach, com el Jaime Darmiñán, on treballava gent com Fernando Fernán Gómez, es feien sèries fantàstiques, estupendes, sobre grans clàssics. Vull dir que no penso que tinguem una televisió i un cinema com moltes vegades la gent pensa que es pos, no? El que passa és que per raons moltes vegades polítiques sempre hi ha hagut una mena de menyspreu pel cinema que es fa aquí, en general. Jo avui ho comentàvem, quan preparàvem una mica això,
que a vegades em diuen allò, quan et fan una entrevista, a vostè què li agradaria del cinema francès? Les subvencions, les ajudes o tal? Jo sempre dic el públic. El que m'agradaria és el públic. Jo penso que som un país que sí admira el teatre, sí admira el cinema, sí admira així, però per altra banda no està a vegades tan ben considerat com està en altres llocs. Intentaré ser breu. Jo a vegades no ho soc perquè em dóna per xerrar. Hi ha una anècdota que a mi m'agrada explicar, que és, tenim un company, sobretot un amic de la Carme, que és actor, que va haver de fer un paper en una pel·lícula de l'Almodóvar, La mala educació, on ell interpretava un transsexual, se li havia de fer una pròtesi pels pits i tot això, i com que l'Almodóvar és tan de la moguda i tot això, li havia de fer el Jean-Paul Gaultier a París. Llavors aquest noi, que és d'Osca, se'n va amb la corte del Pedro Almodóvar cap a París, el noi al·lucinava, li semblava que estava en una pel·lícula i realment estava en una pel·lícula. Va anar a fer-se la pròtesi i tal, i tota l'Almodóvar, amb gent del Ministeri de Cultura que anaven o no sé què, o de la productora, se'n van amb aquest noi i se'n van a sopar en un restaurant molt bo que hi ha a París, que es diu La Coupole, que és unes ostres fantàstiques i tal, i quan entren, la gent que hi havia allà veuen que entra el Pedro Almodóvar, parlo de París, la gent s'aixeca i aplaudeix. Va aplaudir tot el restaurant. L'altre, els pèls de punta de l'emoció, perquè vulguis que no, aquestes coses emocionen. Molt bé. Tornen cap allà, arriben a Madrid, això és l'Almodóvar. És que a ella, la que es parla d'ell, ja li entra com una cosa. Llavors, tornen a Madrid, arriben a l'aeroport, i una persona que descarregava les maletes s'acabava d'estrenar una pel·lícula d'ell que no havia anat molt bé, habla con ella, i aquell home li crida des de lluny: Almodóvar, la pel·lícula de la muerta! És a dir, que la consideració que es tenia a París i la consideració que es tenia a Madrid era completament diferent. Llavors, una mica el caire d'això. Jo penso que a vegades nosaltres ens clavem massa els punyals amb les nostres pròpies emocions. Passo el torn. Aviam quan acabi la intervenció de l'efecte especial Almodóvar, L'Almodóvar s'ha passat. Pedro! Sempre li passa això, si no és el centre total. Això és com Això són campanades a què, els que hi entenen? A Ah, missa! aquesta és una peça, no sona res més. Però és la Si no primera, hi aneu avui no passa res. però quina és aquesta? Aquesta és llarga, no, aquesta missa? Truqueu al capellà, compadre. Però la que anuncien el partit. No serà que ha guanyat l'Atleti o Molt bé. Carme. em torni o anem per Sí. l'ordre? Sí? Tu mateixa. Quina televisió, quin cinema tenim? Tens el que vols o anem més enllà? Aviam, com a espectadora... Com a he de parlar- espectadora i podem lligar-ho. Sí, com a espectadora, home, sí, no em desagrada el que hi ha. El que passa que en aquests moments hi ha molt poqueta cosa. Es fa molt poca cosa, o sigui, es fa molt poca cosa aquí. Quasi tot el que veiem, diem, a les nostres televisions, de sèries i tot això, ha baixat moltíssim la producció. Les sèries que es fan aquí estan molt ben fetes i tenen una molt bona factura, ja no parlo del plantell d'actors, no? Jo trobo que està molt bé, però actualment se'n fan molt poques. Què més podria dir? I de cinema? Parlaves molt de televisió. Sí, De cinema? de cinema està passant una miqueta el mateix. Ara hi ha molt poques, o sigui, també hi ha molt poca ajuda al cinema. Jo sóc una gran consumidora del cinema espanyol, el que es fa aquí, espanyol, català i, és que ja no sé com dir-ho, de vegades no Del territori. de tot el territori. Europeu i medi. Del conjunt d'identitats. I que podria ser millor, sí. Que cada vegada hi ha menys ajudes i ens hem d'apretar el cinturó i treballar amb les 4 cosetes que tenim. Sí, que ens hi adaptem, doncs també. M'agradaria que hi hagués més feina i que hi hagués més ajudes que es donen.
donen altres coses, que tampoc es donen altres coses, però bueno, que es Això de les cuidin. ajudes ja en parlaria Sí, després, vale. perquè la gent amb això es confon molt. Vull dir que Sí, també. m'agradaria explicar. Això explica-ho tu, que ho fas molt bé. Exacte. Que també ho dones fer bé, potser no et conec tant, però bé. Oriol, tens la televisió i el cinema que vols com a espectador? Amb això tinc el cor partit, perquè per una banda estic orgullós del cinema que fem i de la televisió que fem, però per una altra banda, com que vivim en un món molt gran, posem l'ordinador i de cop podem veure les sèries que fa la HBO americana o la BBC o inclús una sèrie meravellosa que en anglès es deia The Killing, que és originària, va ser una recompra d'una cosa que van fer uns danesos. Quan veus coses que es fan a fora, fins a on es pot arribar a fer, fins a on es pot arribar amb la narrativa, doncs clar, és impossible no acabar competint, no? És molt difícil que nosaltres competim, però clar, estem competint. Quan vas al cine et tries, avui que veig l'Spielberg o el Joaquim, no? No, l'Spielberg. Doncs llavors, en aquest sentit, o sigui, el que tenim està molt bé, però crec que pot millorar. I crec que pot millorar amb el que tenim. La prova és que, per exemple, tenim gent com el Jota, Bayona, no? Que ell surt de l'ESCAC, és un nano que surt de l'ESCAC, fa una pel·li amb una productora potent però relativament petita, com és Rodar i Rodar, o sigui, no és una gran productora que tinguin 200 empleats, no és Filmax, no és una cosa així, fa l'Orfanato i després fa Lo Impossible. És una pel·li que ja competeix a primera divisió i que a primera divisió guanya, i a més una pel·li difícil. Doncs el Jota, com pot ser que no l'haguem agafat mai per dirigir alguna de tele? Saps alguna cosa? Això ho fan els americans. Tu veus les sèries americanes i cada capítol un guionista diferent i un realitzador diferent. I això ho podríem fer aquí, no? Imagina't una sèrie amb calés, no? Això que diem amb calés, que un capítol el dirigís l'Amenábar, l'altre l'Almodóvar, l'altre el Joaquim, l'altre jo. És que, bueno, prepara't per aquesta sèrie. I ja et dic jo que la veus, però clar, ja has de ficar tot. I això penso que encara no ho estem fent. Que encara a nivell espanyol falta una mica a vegades de valentia, perquè les teles, bueno, ja parlarem de les teles, perquè les teles tenen els seus propis problemes, no? I aquí jo crec que tenim un problema que jo li dic el problema de les glòries catalanes. Les glòries catalanes, heu estat a la plaça de les glòries catalanes a Barcelona, és una plaça que per sort l'estan enderrocant perquè és espantosa, no? I llavors tu anaves passant i hi havia com unes plaques gegants de totes les glòries catalanes, no? Que era la Renaixença, el no sé què, no? I llavors en aquest país tenim aquesta necessitat, no?, de tenir glòries catalanes. Llavors el que tenim és de tenir un de cada, perquè si no ens sembla que no tenim un país, doncs això ho acabem fent. Llavors agafem i diem, director de cine, sí, espera't, en tenim un, que no és el Joaquim, no li he tocat aquest títol, és el Ventura, pallasso, el Tortell Poltrona, presentador, el Buenafuente, abans era el Miqui Motes, però el Buenafuente, cantautor passa, tu ets el Serrat per mi, no? Ets el Serrat, però que llavors, clar, com que ell fixa tots els títols que ha dit són en castellà. Clar, el Ventura no, el Ventura les fa en català. Llavors ell és el Serrat, que és conegut a fora, però llavors, no, però fa en castellà a vegades. Bueno, saps què? Li donem el titular. Doncs el Serrat també seria el nostre cantant de capçalera. No, el Lluís Llach. I ara s'ha retirat i fixeu que tot el país està que no saben què han de fer, no? Ara què fem? Doncs el que hem de fer és treure'ns la cosa de les glòries catalanes i tenir molt de tot. Tenir molt de tot i donar moltes oportunitats a molta gent perquè tenim un material i un talent al·lucinant. Clar, això encara no ho hem aconseguit. Tenim una bona televisió i tenim un bon cinema, però quan el comparem amb l'HBO o la BBC, quedem curts. I per què no s'atreveixen? Això que dius, aquest plantejament. L'explicació fàcil, l'explicació essencial, crec jo, és que per fer alguna cosa ben fet has de ficar molt esforç, molts diners també, no? I després hi ha una explicació més tangencial, més ocasional, que donen les teles, que és que no sé per què, però la ficció que es fa aquí, en aquest país,
té que, parlant de sèries, per exemple, tenen que ser capítols molt llargs. No sé per què, em sembla que els hi fa poc a canvis de canal o no sé què. No, és per un motiu publicitari. Sí. Tenen molts talls publicitaris, perquè això es fan sèries de més d'una hora i tal. La veritat és que ens estem limitant una mica a la ficció, però també hi ha informatius, hi ha socials, hi ha la televisió consta de moltes coses, programes de concurs, programes de això i tal. Perdó, acaba. Jo amb aquests els he donat provat, els informatius, programes concurs no tant, no veig més, però amb informatius i amb això sí que tenim un molt bon nivell. Sí, jo penso que en general el nivell és bo. Esclar, jo vaig començar, que ja soc un home d'edat madura avançada, jo el primer que vaig fer a la meva vida va ser un 2-3, no? Un 2-3, Respondo otra vez, amb el Chicho Ibáñez Serrador i tal. Que aquell programa és un format que es va vendre a molts llocs del món. Avui dia hi ha coses que fem nosaltres que també es venen fora, no? Hi ha unes sèries, per exemple, Los Misterios de Laura, Médico de Familia en el seu moment, hi ha unes sèries que... Pulseres vermelles, Pulseres vermelles, a tot el món s'està venent. Sí, s'està venent. El Bayona, que has dit, acaba de dirigir una sèrie als Estats Units. És a dir, que s'està agafant molt talent, però el que parlàvem, també estan sortint els metges, també estan sortint els químics, també estan sortint els... La gent està sortint del país. Doncs per què? Doncs perquè aquest país en aquest moment, malauradament, encara que parlen que estem ressorgint i ja ens estan donant una nota, no? Que fan millor, doncs els calés han desaparegut i llavors la gent se'n va cap allà. Jo el que sí, crec que el que sí és interessant davant de la gent és que jo crec que hem de tenir un cert sentit, o sigui, nosaltres tenim molta facilitat per desbarrar contra la tele. D'entrada és una cosa que tu pretes el botó i pots canviar de canal, pots fer, i allò és de franc. Quan tu vas al cinema, que és diferent, vas al teatre, tu has pagat per una entrada i tens la voluntat que t'agradi. Tu vas veure una pel·lícula amb la idea que t'agradarà, perquè ja has triat aquella pel·lícula. Amb qual tu fas un esforç suplementari per seure i que t'agradi. A la televisió, qualsevol cosa, això és una tonteria, això és no sé què. Jo, a vegades, als alumnes de la Pompeu i tal, dic, feu una llista i poseu a l'esquerra les coses que heu après a l'escola i poseu a la dreta les coses que heu après veient la televisió. Si nosaltres féssim una llista de les coses, la gent més de la meva generació i tot això, que pel cinema, per la televisió, etc., hem après, de vides, de maneres de fer, d'històries, d'emocions i de tot això, clar, hi ha moltes coses que hem après amb la televisió. La televisió és una cosa on hi cap tot. Hi cap la porqueria, però hi cap només Excel, hi caben grans coses, hi cap l'entreteniment. I moltes vegades ens sembla com que la caixa tonta que en deien això per sort ha desaparegut una mica, no? Però va haver-hi una gran època d'intel·lectualitat i tot això on es deia no, però què fas? Doncs jo cap tot i moltes vegades insisteixo, i per gent que a vegades viuen en llocs molt llunyans, com l'internet i com tot això, són finestres, obren moltíssim a la gent. I tu saps com és Xangai, i saps com és Tailàndia, i saps com és Sud-àfrica, i saps com és tot això, per moltes coses que hem vingut a la televisió, per moltes coses que has vist al cinema, coses que no hem après a l'escola. Llavors això, i penso que, per exemple, la televisió que s'està fent, TV3, amb molts esforços, amb molts problemes, amb moltes retallades, amb moltes coses, es fan programes i es fan que estan molt bé i que és un esforç gros. Jo quan veig els rodatges i les coses que fem, penseu que hi treballa molta gent en el que fem nosaltres, molta gent jove. Hi ha molta gent jove que a vegades està 14 i 15 hores treballant seguit sense cobrar, posant valles, parant tràfic, fent tot això. O sigui, és un treball vocacional, tant el de televisió com el de cinema. El farem millor o el farem pitjor, però és un treball realment vocacional. Amb això no estic demanant a l'almoina, però sí penso que hi ha esforços darrere. Després que ens agradaria tenir millor televisió, sí, i també m'agradaria que el Barça hagués guanyat la Lliga, per exemple, i també m'agradaria tenir millors altres coses, no? I millor seguretat social, però també millor com funciona, millor... Clar que podrien ser millors les coses, però ens movem en un mercat amb el que és molt difícil rendibilitzar els diners que s'inverteixen. I el que fem nosaltres costa diners. I amb el de les ajudes, i amb això faig un parèntesi, també moltes vegades, és que vosaltres viviu subvencionats, és que aquí el xollo, és que no sé què, és que esclar aquí i que allà. Que quedi clar que els diners que reben per al cinema, per la televisió i tal, no surten d'altre lloc que dels llocs que tenen a veure el Ministeri de Cultura, etc., igual que el teatre i tal. Quan jo era vicepresident de l'Acadèmia vam estar lluitant moltíssim, que no ho vam aconseguir,
ni a Madrid, perquè en lloc de donar-nos ajudes, a cada entrada de cinema que la gent pagava ens donessin 50 cèntims per fons i ja no hi haguessin ajudes. Però bueno, la pròpia gent que no contribueix. No va haver-hi manera. Llavors, de tal manera que si una pel·lícula de Spielberg donava molts diners, nosaltres ens en privàvem. Això no va haver-hi manera. Jo penso que nosaltres generem més diners que els que d'alguna manera ens reparteixen. I les ajudes que es donen moltes vegades als productors i tot això que venen de les televisions i tal, penseu que a vegades són coses que es cobren en 3 i 4 anys de diferència, com quan tu has pagat els interessos i tot això t'has quedat sense res. És a dir, que les ajudes no venen ni de la pera lleidatana ni del pacte de promoció, sinó que venen del propi que nosaltres generem. Nosaltres generem el que acaba revertint com a ajuda. Això de les subvencions ho dic perquè no, perquè a vegades es confonen. I m'he ficat amb un pou que no sé si era. Que no sé si seguim. Sí, digues. I una cosa que has dit, això que quan pagues, ja t'ho planteges diferent, quan pagues al cinema, quan pagues al teatre, això és una fórmula que els anglesos la tenien molt clara quan van crear la televisió pública i que els americans, com que són molt poc amants del públic, ho van fer... Gràcies. Ho van fer... Ara venen buit. Ara venen buit. Les podem acompanyar cantant, Sí. Ja està. Oi, treu-li. Doncs els americans, que són tan poc amants de la cosa pública, també ho van fer a la seva manera. Una cosa es diu HBO i l'altra es diu BBC. L'HBO és una cadena de pagament. Llavors, té 300 milions d'habitants als Estats Units i l'HBO té 3-4 milions d'abonats, el qual és poquíssim en relació, però té 3-4 milions d'abonats que paguen. I com que paguen, ells volen qualitat. Llavors la cadena els ofereix realment qualitat. Després tenen la sort que també poden vendre fora, però la cadena realment els ofereix qualitat i llavors és un públic petit, però és un públic que manté una alta qualitat de producció. Això, amb un sistema molt diferent, també ho fa a la BBC. Jo vaig estar vivint a Londres fa molts anys i un dia va trucar a la porta l'inspector de la tele. Jo vaig tenir un atac de riure enorme perquè jo veia una sèrie anglesa que es diu The Young Ones, els joves, que és una sèrie totalment salvatge que va fer la BBC quan manava la Thatcher. I era una sèrie perquè entengueu la llibertat que donaven els creadors d'aquella època, que hi havia un moment que els hi queia una bomba atòmica davant de la nevera. Es va pastar aquí. Sí, els hi queia una bomba atòmica a la nevera i deien tenim que tocar la Thatcher. I en aquell moment hi havia atemptats i tot. I llavors en ficaven a un, el hippie, a buscar al listín el número de la Thatcher i finalment no el trobaven, llavors agafaven qualsevol telèfon perquè eren uns descerebrats, marcaven així un número a l'atzar i deien tenim una bomba, i penjaven. Doncs aquesta sèrie tan descerebrada, quan venia l'inspector de la tele, com que ells lògicament no havien pagat l'impost a la tele, se la menjaven. I llavors un d'ells, el Punky, li sortia el cable de la tele per la boca. I l'inspector deia, el vell truc de menjar-se el televisor. I endollava la tele de manera que agafava una electrocució. Doncs clar, quan a mi em va obrir la porta l'inspector de la tele, em va venir aquesta història i vaig estar rient a la cara d'aquell pobre senyor. Però què vaig descobrir? Que a Anglaterra, si vols tenir tele, has de pagar. És a dir, que és el Canal Plus públic. Si tu, la BBC val un dineral, i la BBC recauda directament els seus mitjans. Aquell impost va directe a la BBC, i la BBC el gestiona. Mani qui mani, peti qui peti. I la BBC té uns estàndards de qualitat que compleix per tota la població. Com que tu pagues, a part de tot l'altre, si tu no vols saber res de la tele, tu no tens tele i no pagues. Com que tu pagues, hi ha una tele de qualitat. Per tant, tenir una tele de qualitat també ens hem de fer la pregunta, estem disposats a pagar? Perquè les coses que valen la pena s'han de pagar. Ara quan sortiu, poseu allà... Ara podeu De tota manera, parlant de qualitat i que us sentiu satisfets amb la tele que tenim, no? Ara fem una part només a la tele. El que està clar és que després quan nosaltres veiem el xef marca que és l'anomenada teleescombraria la que guanya de carrer. Excepte algunes sèries, excepte algunes qüestions molt puntuals, doncs, i ningú les veu, No, bueno, sí, la gent es queixa molt. No és que fan aquests programes, però és que
tenir una tele a casa no és tenir-la encesa, tu et surt una cosa d'aquestes escombraria, canvies de canal, no? Ningú t'obliga a mirar-te allò. Llavors, hi ha gent que es queixa que aquests programes no els haurien de deixar fer. Doncs perdona, si els fan i tenen una audiència altíssima, no els trauran. No, doncs no ho entenc perquè jo no ho veig, ningú ho veu. En aquest país ningú, No, no. Però després el dia... És raro. Sí. No, i quan es fan les enquestes la gent veu molt els documentals de la 2. Els documentals de la 2 veiem... Sí, la vida de l'oso panda i tal, molt. Sí. No, jo el que crec és que els programes aquests de teleporqueria que es parlen del Sálvame i tot això i tal, han creat una mena de programa molt curiós on tot el que surt ja no és ni teleporqueria, té com més... és ficció, és mentida. O sigui, es creen unes vides mentides amb aquesta gent pública, que són persones que són utilitzats com a actors, i llavors fan aquesta història, que m'endú una a la illa de supervivientes, llavors que hi vagi el marit, que hi vagi la dona, no sé què fan, creen com unes coses, que són mentides totalment. Això de fa molts anys, vull dir, per exemple, quan el Xavier Sardà, veí de Sant Poc, de Canet, feia les cròniques marcianes i tot això, que també pitllava, era un programa més periodístic, però també hi havia això. Realment totes les pugnes i les baralles i tot això es parlaven abans a redacció, es feien abans, és a dir que són barreges de programes realities i no realities, és mentida, és com si fos una sèrie. Llavors tenen el seu punt de guió també, amb gent que hi treballa i que s'ho analitza i tal. Jo vaig estar treballant uns quants anys amb la Mercedes Vilà abans de Gran Hermano, amb uns programes que feia, Queremos Saber Antena 3, que va fer dilluns a TV3 i tal. Vaig estar treballant una mica a la redacció, no soc periodista, però vaig estar allà. I quan va posar en marxa Gran Hermano, me'n recordo que vam tenir una trobada amb ella i ens va explicar com es feia. Hi havia com 10 guionistes agafant les vides, veient que podíem fer amb ells i tal. Són programes preparats per això. Clar, és molt fàcil assenyalar la gent i dir, tu per què veus aquests programes? No, la gent veu el que vol. És a dir, jo no li donaria una consideració de oh, quin horror que veu vostè aquests programes i no veu l'oso panda menjant pel cul. Que vegis el que vulgui. Cap i a la fi és casa teva. I a vegades després de dies molt durs o d'un dia de treball molt així, el que vols és veure aquella hora d'allò que en diem que la porqueria. Però hi ha molta porqueria en general en molts altres programes, no necessàriament només en aquests. Vull dir, els gustos són així, jo no censuraria aquest tipus de cosa. El que sí em sembla que no està bé, crec que no es fa, o jo diria que no es fa, és que les televisions públiques diguessin això. I TV3 i Televisió Espanyola va amb aquest tipus de programes. Hi ha alguna cosa, Televisió Espanyola s'assembla una mica, Corazón, no sé què, però bueno, és com l'home, no? I és com una cosa més. Les televisions públiques, això sí que em sembla que seria molt negatiu que fessin. I a canvi la televisió pública és molt necessària, perquè el 80-90% de la producció interessant que es fa, i sobretot de gent jove i tot això, està patrocinat pels diners de la televisió. Per això hem de defensar molt la televisió. És fonamental. Per motius culturals, per motius lingüístics, per motius del que vulguis, i parlo de les dues televisions, la d'aquí i la d'allà, perquè són les que permeten que gent com a Bayona, que gent com a pel·lícules com Una cara de 2 quilòmetres, que tot això, no només pel·lícules, sinó programes i documentals i tal, és fàcil. Les hem de preservar, no sé si pagant, no els vull espantar, de fet ja les paguem, perquè amb els nostres impostos ho paguem, però és una cosa que s'hauria de tenir molt en compte i que penso que els poders públics les han de tenir molt en compte i que moltes vegades quan es fan retallades així estan posant en perill coses molt importants. Penseu que jo penso que no jo, sinó un país que no té memòria audiovisual no existeix. I nosaltres hem de tenir memòria audiovisual, igual que en un moment havíem de tenir memòria escrita. És fonamental, si no, no existim com a país. Llavors, són coses que s'han de preservar, com la cultura també, que a vegades és com la parenta pobra. Nosaltres tenim significació com a país per un motiu cultural, lingüístic, un motiu de com som, i això és la cultura, fonamental. També la indústria, també altres coses, però és una cosa que s'ha de preservar per damunt de tot. No per demanar ajuda, ai, que bonics que som, no,
la nostra memòria, la memòria dels nostres fills, la memòria dels nostres nets, etc. És que és bàsic. Ens movem perquè tenim unes condicions culturals especials. I això és una cosa que no pot quedar relegada perquè és una cosa ornamental. No, és que és capital, és com ara en diuen troncal dins de la nostra personalitat. Però jo tinc una... Avui és dia de reflexió i no hauria de fer aquest tipus de... No, el que passa que és molt adient, no, Joaquim, amb tot el que està passant a les televisions públiques i en concret a la nostra, no, de TV3, en aquest moment delicat de retallades i retallades possibles de freqüències, etc. Perquè què ha dit de diferenciar sobretot una televisió pública d'una privada? Què ens ha d'oferir als ciutadans? Jo penso que hi ha primer de tot, una informació el més oberta possible a tot tipus de sensibilitats, perquè les televisions no poden estar regulades per la gent que hi ha en aquell moment governant, o sigui, s'ha d'estar molt obert, per descomptat. I et torno a dir, i espais per tot tipus d'audiències i risc, no? I risc moltes vegades per permetre que les coses evolucionin i perquè sobretot la gent més jove es manifesti, perquè hi ha molt talent i cada vegada n'hi ha més en generacions, la generació D i les generacions més joves. Hi ha un talent audiovisual, jo quan dono les classes i els nanos els faig fer coses en res, mig euro, amb el mòbil, surten unes peces i unes coses, o sigui, la gent té molta necessitat d'expressar i té grans coses a dir. Nosaltres ara estem molt empanats, la gent més gran, estan tot el dia amb les pantalles i el Facebook i tal, i aquests nois no llegeixen i no tenen d'allò. Tenen una informació, és que moltes vegades se l'orientarà, però tenim gran talent. Per això hi ha molta gent ja desperdigada treballant per tot arreu, hi ha quantitat de gent de lo nostre i de l'altre treballant per tot. Nosaltres, mica en mica, ens anem quedant una mica amb un parc temàtic, que és com si està quedant en aquest país per rebre turistes, i enviem el talent fora, però bueno, és com ens toca. No, jo penso que això, que la televisió pública el que ha de fer és fomentar aquest esperit d'aquest talent. Sí, és això. Oriol, alguna cosa? Jo sobre la telescombraria vaig sentir una teoria molt interessant, que és que el vulgar és molt comú. Si ara passa algú per aquí i cau, tots riem. No? És lo vulgar i cau, encara que es faci mal, et fa riure. No? Això és comú. En canvi, amb l'excels són diferents. És a dir, cadascú té un gust particular per una cosa i pot tenir un gust exquisit per aquella cosa, però amb això són molt diferents. Llavors el que acaba succeint és que un programa que sigui molt vulgar uneix un comú de gent i un programa que sigui més particular uneix un altre. Però crec que no ho puc dir amb exactitud perquè no ho tinc tan estudiat, però crec que hi ha certs estudis que en certa forma venien a dir que mentre un 28% estaven veient el programa del gordo que cau, doncs a l'altre estaven repartits, segmentats, però tots estaven repartits veient i que el balanç no era que tothom volgués veure la cosa, el fetge i la cosa, sinó que en realitat és la manera. Lo vulgar atrau a la massa perquè amb lo vulgar som comuns i amb lo excels som particulars. Amb l'excels o l'exquisit o com vulguis. I això passa a la tele ara més que mai, perquè abans, clar, quan hi havia 3 canals, abans 2, abans 1, allò que havies de fer havia d'estar molt bé, però ara amb la segmentació que hi ha, et fiques a Discovery Channel, Así se hace, és un programa meravellós, sent allà com fan el pernil salat, se'ls veu un darrere l'altre, s'ha de tocinaire. No, perquè després també fan ¿Cómo se hace en avión? ¿Cómo se hace? És al·lucinant. Però fan aquests programes de tot, vestidos de novias. Sí. La casa más bonita. Per això, que llavors, potser aquell programa, vestidos de novia, potser aquell programa té una exquisitès, un gust i una cosa, no? En canvi, clar, després si vols veure la cosa, perquè tu, no sé què, doncs ja saps on anar, vas a Telecinco i allà ho tens. Bueno, jo ara li vaig fer una pregunta a la Carme, que com que no la conec... No la coneixes, no podem quedar ja. No, però perquè la gent es faci una idea i tal de com funcionen aquestes coses, explico una mica la Riera, per exemple. Com és la producció de la Riera? O sigui, com es grava, com es fa, com funciona, què es fa cada dia?
Es va molt de pressa, no es va dir... Sí, es va de pressa. Tot el que és sèries d'aquestes, sobretot si són diàries, d'emissió diària, et donen... Bueno, amb la Riera encara ens donaven els... Dic que em donaven perquè ara no hi soc, els guions amb bastant de temps, la qual cosa tens temps per estudiar, preparar-ho i tal i qual. Però a l'hora de gravar, tu arribes allà, et maquillen... Arribes allà a quina hora, per exemple? Arribes allà, bueno, sí, vas pels teus mitjans, arribes allà a les 7, pot ser? Sí, a les 7 del matí. Vas al camarí, et vesteixes, passes a maquillatge, a les 8 has de... Sí, a les 7, perquè a les 8 has d'estar al plató. Abans d'entrar al plató hi ha una saleta on ens trobem els que anem a fer aquell trosset que es va gravar en aquell moment, no? Aquella seqüència. Llavors amb el director i els 3 o 2 o 4 actors que anem a fer la seqüència. Seiem un moment, passem el text i entrem a plató. Al plató hi ha el decorat, hi ha les càmeres posades, fas un parell d'assajos movent-te i dient el text perquè la càmera, per si s'ha de rectificar d'això de càmera, i a gravar, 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 i a gravar. O sigui, és pim-pam, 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 o sigui, és brutal. Però això m'imagino que passa a tot arreu, o sigui, no solament... Després jo, a Ida, que vaig estar l'altre dia, era així, La que se avecina, ni te cuento, a La que se avecina ens donaven el text el dia abans, a les 10 de la nit. No, aquí no hi ha qui viva. A les 10 de la nit et venia un senyor a casa a portar-te el text que havies de gravar l'endemà, la qual cosa tenies dues opcions, o dormir i no estudiar, o estudiar i no dormir. Llavors jo em posava aquí, amb el text, me'l mirava, posava el despertador, perquè, no posava el despertador, em trucaven a la 1 o a les 2 de la matinada per dir-me a quina hora em recollirien. Això sí, em recollirien d'aquí una estona. Llavors, quan em deien l'hora, posava el despertador i posava dormir. Sonava el despertador, anava cap allà, arribava allà, maquillatge, taratata, passàvem al plató i llavors allà dèiem: heu pogut estudiar alguna cosa? No. Doncs au. Començàvem a gravar i si érem comunitat de reunió de vecinos, doncs començàveu tiritití, taratata, turututu, l'altre que s'equivocava. Paraven. I allà on s'havia equivocat, et tornàvem a arrencar, i així. Buena de luz, buena de sonido... Sí, amb una... Clar, això et posa en un lloc que està molt bé, perquè és concentració a tope, o sigui, allà no... tal, que de vegades es perd perquè si és, home, ja sigui en comèdia, de vegades és que es tallava perquè deixaves de riure amb el que... com que et sorprenia el que deia perquè no t'havia donat temps a llegir-te el que deia l'altre, doncs, no sé, és una situació que les condicions són en aquests casos bastant fotudes, però per altra banda és el que hi ha. És a dir, que el resultat que surt per televisió és una cosa, que tu imagina que treballes a la caixa d'estalvis i el dia abans al vespre et diuen: et direm el que faràs demà. Llavors tu arribes demà i et posen amb tota la gent que treballa a la caixa a fer un treball nou que no coneixes, que has de resoldre immediatament perquè si no es fa aquell dia t'acomiaden. És a dir, que es treballa amb una pressió que és molt estimulant perquè això està al dia, però que es treballa en unes condicions molt mínimes. Digues a compte que el pressupost mig, i ara me'n vaig a cine, d'una pel·lícula que es pugui fer a Catalunya, el pressupost és un pressupost alt per descomptat, comparat per la boda de l'Spielberg. Amb això, l'Spielberg fa 5 minuts, amb tot el que és l'hora i mitja, i a vegades inclús 2 minuts de pel·lícula. L'altre dia vaig veure una pel·lícula, això que es diu 10.000 quilòmetres, que t'asseguro que el que ha costat d'aquella pel·lícula l'Spielberg en té per un dia, i el catering d'aquell dia, i vas que xupes, esclar. Són lligues molt diferents d'això. És impossible, és lluitar... I jo com a espectador, que em passa el mateix, que nosaltres anem molt al cinema. Anem al cinema d'anar-hi al cinema. No de veure-ho a casa, sinó de... I és clar, jo quan veig tots els cartells, doncs jo veig una pel·lícula, això, que al costat d'allò, i veig que fan la mega producció i entro a la mega producció. Perquè els diners que pago vull veure gran espectacle. Això és molt difícil, patir amb això. Vull dir que és una lluita
desigual, sí. I a la televisió no es nota tant, però tampoc ho és. I malgrat això, surten productes que tenen gràcia, però estem competint, insisteixo, amb una lliga difícil. Perquè ho és. Amb tot, Carme, podem pensar que són sèries magnífiques, no? Sí, no, és fantàstic. A més a més, els professionals que hi ha, o sigui, ja no els actors, sinó els que hi ha al voltant, també són gent, el que posa la llum, el que fa els decorats, m'entens? O sigui, és gent que també ho dona tot. Ja hem de començar per dir que són uns tipus de feina que no les fas si no t'agrada. Són vocacionals, o sigui, ho disfrutes i ho pateixes perquè t'agrada, però un que digui, doncs mira, ara em dedicaré a això perquè, per provar-ho, sí o no? És que no, perquè a més, a mi em ve gent de dir-me, ui, vosaltres sou milionaris, en il·lusió. Sí, bueno, calla, no diguis, o sigui, milionaris. Tot i així, com que ells voten per aquesta banda, jo pivotaré en una altra. Jo ara estic veient una sèrie que és una meravella, que es diu Joc de Trons, de l'HBO, que han aconseguit lo inconseguible. Producció nord-americana, basada en un llibre, un bestseller, que és una meravella, i han agafat tots els actors menys un britànics. És al·lucinant. A més, té un avantatge molt bona pels americans, perquè com que ells parlen el seu anglès d'Escòcia o de tal, als americans els hi sona medieval. Els hi sona medieval, perquè clar, ells parlen tan malament l'anglès. Doncs aquesta sèrie, si tu la mires i no saps analitzar el que és una producció, aquesta sèrie té un pressupost al·lucinant, Un dels protes cobra $150.000 per capítol. Això perquè us poseu, té un pressupost estratosfèric, o sigui, no és que puguem competir de pressupost. Però tu quan la mires la sèrie veus un espectador normal se'n dona la impressió que és una gran sèrie de gran pressupost. I després, si t'hi fixes, totes les escenes són 3 tios parlant en una habitació. Però diu, l'exèrcit es dirigeix a no sé què, quants soldats sou? 30.000, no sé què, no sé quantos, tal. Són 3 tios. Però després, a lo millor, un cop per capítol, o un cop cada 3 capítols, surten a fora de la tenda de campanya i veus, llavors sí, posen uns 400 cavalls, no sé què. Però quan ho fan un cop, ja et queda la idea. I no et dones compte que en realitat és telesèrie i que la majoria del temps són 3-4 persones parlant en una habitació. Vestuari de primera, llocs de primera, però 3-4 persones parlant en una habitació que és barat. Llavors, el producte és caríssim, però com que el saben gastar I molt bé... molt australià, hi ha un lector australià. Sí, també. Que els deuen sortir més barat. Tu dius que cobra el lector 150.000. Amb això els val. Així fas unes quantes pel·lis, un actor, i n'hi ha a l'estaf de Joc de Trons, n'hi deuen haver-hi 30 de papers principals. Més o menys. Déu-n'hi-do. Pots en 20. Clar, amb els 150.000, quantes rieres fem? Només amb el d'un actor, quantes rieres fem? Quantes en traiem? Sí, però no hem de fer riera, home, no podem competir riera a Joc de Trons, però hem de trobar... No, i a més, curiosament, per la diferència que hi ha, Joc de Trons és cara, però la diferència que hi ha amb una producció que facis aquí no és tan immensament cara com per el que després dona Joc de Trons a l'hora de vendre. És que insisteixo, és que el problema és la venda. El problema és que els productes que fem, si nosaltres els poguéssim exportar, si els poguéssim, doncs llavors tindríem més capacitat de producció. No exportar la idea, sinó... Perquè... Home, perquè no té factura, no té una factura aquí... No, i s'exporta poc perquè, tot el dia, hi ha un idioma que domina l'audiovisual que és l'anglès. No? És l'idioma, Que vols dir, però aquí venen doblades. Perquè les veiem doblades, però les coses quan tu les fas en anglès tenen més capacitat, tu te fas al mercat de no sé què, l'altre, i si una cosa està feta en anglès és més fàcil. Però també hi ha un mercat ampli, diríem, no? Abans, per exemple, en castellà, no? Ja, però... Sí, en castellà, el que és en castellà, que això és una cosa que aquí hauríem de valorar, és... O sigui, es calcula que l'any 2030 als Estats Units hi haurà més gent parlant castellà que anglès. Això és un fet real. Home, hi ha moltes productores d'aquí, d'allà i de tal i qual que podrien tenir una mica de vista. Que aquí podrien anar a mirar, perquè és cert que sí que... Però torno a dir, avui en dia, tu te'n vagis a Corea, te'n vagis a no sé tant, el fet que sigui en anglès, encara que després ho doble imitat, té un valor afegit. I els actors, la manera, la producció, la manera de
fer-se, que llavors esclar, aquí sí que és difícil competir. Que jo entenc quan l'Oriol diu, hauríem de fer coses molt més ben fetes, a part de no sé què, però torno a dir, però esclar, són calés que han desaparegut. Però l'Spielberg va veure Pulseres i se la va comprar. Però la comprat i la farà ell, m'entens? Sí, O sigui, l'ideal hagués sigut que La Emma Vilaresac no sortirà, potser. No, ja, però és un producte venut. Després també hi ha productes que, això també seria una orientació de la indústria que anés cap aquí. Jo vaig conèixer, ara no sé el nom, però és un que sempre fa gèneres, fa terror o tal. Llavors va fer una sèrie, Antena 3 va sortir 2 temporades d'una mena de monstres, diables, que segur que ningú ha vist aquí, perquè és que és una cosa molt friqui, molt concreta. Doncs quan em va ensenyar on ho havien venut, era al·lucinant. Ho havien venut a Rússia, no sé què, perquè ja ho havien fet per vendre. Ja havien pensat, això ho fem per vendre. Llavors, era com més generalista. Aquí està publicitat que es produeix tot el món. Barcelona és la ciutat de moda per venir-la de publicitat. Jo vaig rodar fa poc una campanya del que és l'Ariel americà. Amb un taxi i tal, 4 coses, 4 trets, Don Cross i ja està, a Nova York, Barcelona. Doncs aquest tipus d'orientació, la Riera, no la podràs vendre mai a fora. Però si fas un producte que el penses per vendre a fora, llavors el primer que hauríem d'acceptar en aquest país és que si volem vendre a fora ho hem de fer en castellà. Això és el primer. No, o torno a dir, o agafar formats, potser de Vermelles és aquest el cas, agafar formats i intentar vendre'ls fora. Això també és una cosa que les televisions s'haurien de posar més les piles, les públiques, perquè no són bones venedores fora, no són bones venedores. Igual que dic que tenen moltes virtuts, no són bones venedores inclús dels productes que ells mateixos fabriquen. A vegades inclús de promoció i de tot això no saben recuperar la inversió que s'ha fet. Però estem parlant de diners i aquests senyors s'avorreixen moltíssim. També hi ha una cosa en relació a la qualitat. La sèrie més reamesa de TV3 és Plats Bruts. I llavors el Roure i el Roure és el de cap de dramàtic de TV3. Era ell. Ja no és? Bueno, doncs tota aquesta gent es tiren les medalles i tal. I llavors, fa poc, el Joel Joan ens va confessar la veritat de Plats Bruts. I la veritat de Plats Bruts va ser que el Joel Joan, si no ho sabeu, us ho explico jo, és un treballador metòdic, obsessionat, és una cosa, és un tio que, bueno, ara ja estaria ell parlant, nosaltres ens hauríem assegut, portaria la taula i també portaria el vídeo. I ens haurien servit unes begudes. És així, no, el Joel? Doncs ell estava obsessionat, li havien donat una sèrie i ho volia fer molt bé, no sé què, i TV3 va començar a fer això que fan les teles, que és horrible, que és començar a passar els guions aquí i allà. Llavors, si tothom diu alguna cosa, al final fas una cosa que és una mica que agrada a tothom i no agrada a ningú, acaba tenint carisma. I llavors, qui l'havia pujat allà va ser el Buenafuente. I el Joel li va dir, això és horrible, i el Buenafuente va dir, o li deixeu fer el Joel el que li doni la gana o me'n vaig de TV3. Els de TV3 se'ls van posar aquí perquè llavors sortia cada nit el Late Show al Buenafuente i li van deixar fer el que va voler. Per sort té talent, l'amic Joel, i va sortir Plats Bruts, que és la sèrie més reamesa. Això és important de saber que els creadors, si jo li dono una sèrie al Joaquim, el que no puc fer és, a veure si amb aquest personatge, ai, això no m'agrada, ai, però segur que la protagonista ha de tenir 43 anys? Ai, però no, l'haig de deixar fer amb ell perquè ell li donarà forma. Als Estats Units, totes les sèries, els productors executius, la persona que més mana, són els guionistes. Els guionistes. Aquell és el que més mana. Llavors, això hi hem d'anar arribant. Hem d'anar arribant de deixar en mans del talent i no d'executius que pensen a veure si puc ficar un Nestlé o una Coca-Cola, saps? Hem de ficar... Penseu que a mi m'explicava un productor del Barco que li canviaven l'episodi rodat, li canviaven. No el guió, no em mirava el guió canvi, no. Estava rodat, l'episodi acabat dient, no ens agrada. I l'havien de tornar a fer. En aquestes condicions com pots fer alguna de qualitat? No, s'ha de deixar molt més marge als creadors, perquè si deixes marge, hi haurà vegades que ho fan molt bé i a vegades que faran una patata impossible, però està la gràcia, menys dur. Oriol, aquest matí ens has dit una frase i ara aviam com la defenses. Vale. Davant d'un públic amant de sèries i d'actors i d'actrius de TV3. Has dit TV3? Bueno, o alguns. TV3 és una
fàbrica que fa dels professionals amateurs, dels actors professionals amateurs. Sí, aquesta és la meva teoria. Quan tu vas veure teatre amateur, tu vas veure el Pepet i el Lluís, que un fa d'emperador i l'altre fa de criat, no? I llavors et fa gràcia perquè vas veure el Pepet i el Lluís, no? I de fet et sorprendria molt, inclús potser et deixaria fora de lloc si ho fessin extraordinàriament bé i comencessin a plorar de bona escena, perquè la gràcia és veure-ho amb ell fer allò. Doncs jo crec que això ha passat en aquest país. TV3 ha sigut tan endogàmica amb els actors, ha repetit tant i tant els mateixos actors. Per exemple, va haver un moment de la història de TV3 que el Marc Artes, que d'altra banda és un tio maquíssim, que m'encanta, havia fet totes les sèries de TV3. Això a la BBC seria el principi de l'actualitat, no? Saps qui ha fet totes les sèries de la BBC? La Mosca, no? La Mosca és el del Lobo, no? Doncs no, era veritat. El Marc Artes les havia fet totes. El Marc Artes va començar a treballar a Europa, una d'aquestes, i mai ha deixat d'estar en antena TV3. I això és paradigmàtic. Llavors, què passa? Quan tu un tio portes cada dia veient-lo, cada dia durant 10 anys, ja saps qui és. I que sigui el Gary Oldman, saps qui és, no t'enganya. I llavors què acaba passant? Que aquest tio vas a veure'l al teatre perquè el vas a veure amb ell. I la gent a més ho diu, vaig a veure el Ferran de les Olives, el no sé què. A tu segur que et diuen pel nom de la sèrie, vull dir, que sí? Ningú sap que ets la cara. Però per altra banda, la televisió té una cosa que és molt bona. Que clar, tu surts a la televisió, tal, la gent et coneix. Llavors, es munta una obra de teatre, te'n vas sobretot de gira. I ja no parlo només de Catalunya, sí, bueno, encara ja no se'n fan des de Catalunya, perquè tampoc n'hi ha aquí, perquè els ajuntaments contractin companyies, però fas una gira per Espanya i llavors vagis on vagis, a Múrcia, a Cartagena, el poble més, jo què sé, a Milla, a Granada, tal i qual, i així. La gent et ve a veure el teatre perquè et venen a veure. Jo vaig fer una obra de teatre amb el senyor Cuesta, de Aquí no hay quien viva, amb el José Luis Gil. Llavors, la gent ens anava al teatre per veure'ns a nosaltres que no fèiem aquests personatges de la tele. Però bueno, la part bona aquí... Vaig a veure el senyor Cuesta. Però què veuen allà? Què veuen allà? No veuen el senyor Cuesta. Sí que el veuen, però vull dir, és un actor que està fent una obra de teatre que no té res a veure amb el que ell veu a televisió. I jo estic fent una cosa que no té res a veure amb el que ells... M'entens? Però jo crec que a Espanya hi ha hagut més equilibri, però realment aquí hi ha hagut un grup d'actors que han escombrat de la televisió els altres actors i conseqüentment han escombrat els altres actors del teatre. Hi ha un cas, per exemple, l'Andreu Benito, que és un actoràs, que penso que viu per aquí, a Sant Iscle. Doncs l'Andreu, ell només està interessat, o sigui, ell és un actor, diguéssim, normal, no està desesperat per trobar feina, llavors ell sempre demana abans el guió. I em direu, doncs TV3, clar, va dir ell, passeu-me el guió. I el guió? No, sí, el guió el fem 3 dies abans, no? Llavors l'Andreu no va fer mai res a TV3. Fins que no va sortir un Polseres Vermelles, que com que només hi havia un guionista, que era l'Albert Espinosa, i ja s'havia escrit en tots els guions, quan va demanar el guió li van poder ensenyar i llavors va demostrar que era un actoràs. Però és molt paradigmàtic com algú que era un actoràs, que havia estat al Lliure, al Nacional, havia fet 1000 coses, que a més jo considero que és un actor molt català amb la manera d'actuar, no havia fet tele per això, per aquesta cosa que són els 4 i aquests 4 són els que després fan teatre i alguns d'ells després fan doblatge, de manera que acaba marmant la qualitat. Però jo penso que un actor que està fent una obra de teatre no pot fer res més. Ha d'estar tot el seu dia, tota la seva energia està per allò. No pot fer al matí tele, a la tarda teatre. Això l'assenteixo una mica, veieu. Quan fas una obra de teatre, el que sí has d'estar molt més per allò és mentre estàs assajant. Quan un cop ja has estrenat l'obra, quan has d'estar concentrat mentre es fas l'obra de teatre. Durant aquella hora i mitja... Ningú deixa l'assaig si té una sèrie. M'explico, ningú deixa la sèrie perquè tingui un assaig. No ho he fet mai. Però vull dir, tu estàs assajant i tens 2 mesos, 1 mes i mig, unes hores cada dia. Això jo no ho trobo malament. I sobretot, quan estàs fent una obra de teatre, tu has d'estar només per allò
aquella hora i mitja ho posa 3 hores, mitja hora abans, l'hora i mitja, el que sigui. Llavors pots fer altres coses, és que tio, si tens la sort de tenir una sèrie i una obra de teatre, pots menjar. Sí, però clar, jo dic que afecta la qualitat. Afecta la qualitat. Si només fas la sèrie... A mi m'ho va dir una actriu un cop de la Riera, un cop em va dir estan molt contents amb mi a la Riera, em va dir, perquè m'ho he pres com cine. M'ho va dir, m'ho he pres com cine, no com... Hi ha una manera de prendre-s'ho, això és tele, o és cine, doncs m'ho he pres com cine, no? Vol dir que, per exemple, no feia res més, només feia la Riera, llavors estaven molt contents amb el seu personatge perquè m'ho he pres com cine. Clar, que cal saber si li hagués sortit un paper en teatre si l'hagués agafat. No, la nostra professió, com que no tenim un sou així fixe, agafem tot el que... Ja m'agradaria... Tothom va a pillar el que pot i és normal. No, jo sí crec que a part d'aquella supervís com a cine també seria que tenia talent i tal. Jo penso que tota la gent, quan treballa amb els projectes, s'ho pren molt a no diuen això és tele i no ho faig així perquè és tele. Jo penso que no. Una altra cosa és que si tu portes com la Mercè San Pietro, que és molt amiga i amb la que treballo i tot això, si portes 3 anys o 4 o 5 fent la Riera, doncs esclar, és com si anessis ja també a la feina a fitxar. Però això no vol dir que ella, quan arriba el moment en què diuen 3, 2, 1, preparats, fem-ho, no ho fa com si estigués fent la Fedra de Resina o no sé qui. Està clar. Jo penso que... Jo he trobat molt pocs actors, de veritat, molt pocs actors que que estic siguin... posant la culpa als actors, de debò. El que estic dient és, la BBC, cada cop que fa una sèrie, canvia totes les cares. Tots nous. Però també discreparé. Hi ha aquella dona gran que surt de l'Om Tonavi que surt de totes. Però una... La veus a tot arreu, sempre fa aquell paper, boníssima actriu, però sempre està allà posada. I veus aquell que feia de majordom, dius, què era majordom? Ara fa aquest, que no sé què. No, veiem, les coses endogàmiques passen. Hi ha molta més renovació, hi ha molts actors boníssims que no han treballat. I que va a modes, i que va molt a modes. I de sobte hi ha un actor que es posa molt de moda, doncs ara, per exemple, per dir alguna cosa, un actor fantàstic, el Pere Arquilloé. Doncs ara tot va molt al Pere Arquilloé, faig sempre un fantàstic. Sí, igual. Pot fer Marisol Rumborrio, pot fer el Pere Arquilloé. Sí, Marisol Rumborrio. Però la gent això ha sigut de tota la vida, o sigui, la veiem ara que està per allà present, a veure una pel·lícula perquè la feia l'Alice Taylor, el no sé qui. Clark Gable. I la gent va veure una doncs perquè surt Gary Oldman, en tot cas que ets més cinèfil, però perquè és l'Angelina Jolie o perquè és el no sé què. És a dir, les cares són molt importants i jo me'n recordo quan vam fer majoria absoluta, jo encara vivia a Madrid, amb TV3, en aquell moment, que era un moment esplendorós de la meva carrera, em va dir, has de fer una sèrie per TV3. Doncs d'acord, jo vaig dir, doncs farem una sèrie, som una família i tal, i ha d'haver una parella central. I dic, jo vull a l'Emma Vilarsal, Jordi Bosch, per què els volien? Doncs perquè eren matrimoni, no havien fet mai de matrimoni, sempre feien de germans i tal, i perquè eren molt populars. I a mi m'interessava fer una sèrie que la veigués molta gent. I el TV3, que en aquell moment estava el Jordi Roura, l'Emma Vilarsal, una comèdia, no ho sé, no agradarà, i dic, bueno, deixa fer. I tal, doncs clar, tu agafes des del teu punt de vista egoista i després de sobte fas una altra cosa amb la que agafa gent molt desconeguda perquè és molt interessant que hi hagi gent desconeguda. Però sí, és cert. Falten més de gent desconeguda. Sí, no, per descomptat. Però totes aquestes sèries que a la Riera entra gent... Sí, ha passat tothom. Sí, I a la majoria hi va passar tothom. L'únic que no hi ha passat és sigut jo, però vaja, hi ha passat molta gent. Però sí és cert que som una professió una mica així endogàmica que va molt per modes. I també com hi ha modes que hi ha gent que tal, hi ha gent que estan molt de moda que de sobte desapareix i que passen una travessa al desert. Sí, això els hi ha passat, no solament els d'aquí. O sigui, jo què sé... Nosaltres, per exemple, coneixem molt el Pepe Sacristán. El Pepe Sacristán va fer totes les pel·lícules del cine espanyol durant un temps, i durant 20 anys. Ara torna, perquè els joves el tornen a recuperar. Ell mateix està sorprès. Està sorprès, l'home té 76 anys, amb una salut de ferro, estupendo, fantàstic, ja ho veu també. Però ha estat 20 anys que ningú l'ha mirat, perquè ha anat fent teatre i ha anat fent les seves coses, però durant 20 anys ha estat a casa seva esperant que el toquessin. Vull dir que tenim aquesta cosa una mica així. Això no els hi passa als de la BBC. No els hi passa. Avis de seguir, de la Judy Dench i tal, les criden sempre perquè ja són monuments que són intocables. L'altre dia, no sé qui parlava de TV3 i dic, què feu ara aquest any? I em diu, fem bolets, ell era que es producer i em va dir, fem bolets i un programa amb el Roger de Gràcia. I ell mateix va dir,
tinc la sensació d'estar vivint en un bucle. No, perquè els bolets, el Roger de Gràcia, quants anys portem amb els bolets al Roger de Gràcia? I el Joan està fent una sèrie de televisió. Bueno, però el Que Joan li perdono. es diu El Crac, i el Crac és ell. Sí, És un crac. sí. I ha fet un càsting de nenes de 18 anys que s'enrotllen amb ell. Home, clar. Si jo fos el Joan també ho faria. I del Joel li perdono, no sé per què. Per cert, com us heu anat al teatre, jo volia saber si esteu implicats en alguna preparació de temes teatrals, ja parlant de cinema, de televisió, de teatre. Doncs jo estic amb dues amigues actrius i ara aviam si en pillem alguna altra per muntar una obra de teatre anglesa, no, americana, perdó, americana, bueno, no ha sortit anglesa perquè clar, està traduïda a l'anglès i per muntar-ho com nosaltres, o sigui, muntar-ho nosaltres, quan la tinguem muntadeta, doncs anar a vendre-la al mercat, anar als productors i dir, mira, tenim això, teniu algun teatre, ens hi podem col·locar, si us falla alguna cosa tal, així amb aquest pla. Us la comprarà. Sí, no? Doncs això. Si algú està interessat, Sí, ho estareu. fins a començar la cosa aquí. No esperar que ens contractin o que ens ofereixin una obra de teatre i un teatre, un director i tal i qual, sinó fer-ho nosaltres i quan tinguem dir, mira, i això, què? Venir aquí a Sant Pol a fer-la, venir aquí a Sant Pol a fer-la, venir aquí a Sant Pol a fer-la. S'ha entès. Oriol. Jo, com a bon representant de la meva generació, faig fuga de talents, tot el teatre que faig el faig a fora, a Alemanya, que és on hi ha diners, a Bèlgica, a Corea, hem estat fa poc també vam estar a Brasil, arreu del món. Aquí actuem poquet, anem un dia a Lliçà de Vall. Mira, Corea i Lliçà de Vall. Tenim un vol a Lliçà de Vall i la resta, arreu del món, que és on encara... Nosaltres fem teatre de carrer, nosaltres fem teatre, el que dèiem, no? Fem teatre amb vocació de vendre fora, no? Aquí la Generalitat de vegades ens ajuda, de vegades no ens ajuda gens, i el que sempre trobem a faltar per això és el reconeixement. Crec que caiem en la cosa aquesta de les glòries catalanes, o sigui, la companyia. Quina és la companyia de teatre catalana de mi? El Tricicle. Us dic molt ras. Estan molt grans, eh? Sí, però segueix fins que no els hi treguin els títols, són ells. Però no fem mim, Joaquim, no fem mim. Després està molt ras encara li sonarà a algú. Després ja, si dic Ponte en Pie, ningú sap qui és. Estan girant per tot el món. La Tal, tampoc segur que no l'heu sortit a parlar. No sé, us en podria dir pràcticament una desena de companyies que tenen també, tenim un reconeixement arreu del món al·lucinant i aquí ningú sap qui som ni res. I seria maco que una companyia de teatre se'n va a Corea, nosaltres hem actuat un parell de vegades a Corea. Corea us asseguro que és un país molt diferent que el nostre. Quan anem al restaurant mirem, no està clar, ningú sap anglès, no? Llavors diem, això i això, depenent del preu. I llavors un dia ens van portar pous viu, se'l vam menjar, experiència molt desagradable. Doncs... I no els hi podíeu dir, us el passessin una mica. Sí, llavors el segon cop... A la gallega. El segon cop que vam anar a Corea, també s'ha de demanar així, perquè clar, fas això i això, i tot era peix cru. Doncs quan ja portaves una mica de peix cru, un s'aixeca, com que fent mi, un agafa i li fa... No? I la senyora ens va mirar com, no sé què li vam demanar que fregís, perquè allò no s'havia fregit mai a Corea abans. Ens ho fregeix, ens ho passa per la paella, ens ho posa, ara sí, estàvem fins aquí de peix cru. I arriba el propietari, mira, i comença a estocar-la, i fa, no, entens. I llavors, es comença a riure de nosaltres, mira, que burros. Ens havíem menjat, ens havíem menjat els 6 torns fregits, no sé què tenen fregits. I vull dir que això, jo, dissortadament, si no aneu a Lliçà de Vall el dia 6 de juliol, la resta de vols, doncs Bèlgica, Holanda, Alemanya i així. Bueno, també pots demanar-ne un aquí. A Sant Pol. Aquí a Sant Pol ja l'hem fet. Aquí a Sant Pol vam fer un joc així
un cop vam anar de gira a l'Índia, fins i tot a l'Índia. Vam anar de gira a l'Índia i a l'Índia té pocs diners, pobres. I llavors ens pagaven molt justet. I llavors vam fer un tracte amb l'alcaldessa que va ser, com que Sant Pol és un poble petit que no pot pagar grans catxers, et fem un catxer molt barat, però ens has de contractar ja, perquè necessitem els calés per anar a l'Índia, que si no, no paguem el vol. I llavors l'alcaldessa Rauda i Velo ens va contractar un vol i molt barat, molt barat. Però vol anar a l'Índia, però amb això no vull inclinar el vostre vot, que avui és dia de reflexió. Vosaltres voteu que tinguéssiu que votar abans de saber. Joaquim, estàs implicat en alguna qüestió teatral? Jo he de fer una cosa que en realitat és una gala, que el 15 de setembre la podeu veure per TV3, que és una... Cada any es fa una cosa que es diu Catalunya aixeca el taló, on es presenta tota la temporada teatral. Aquest any es farà al Liceu, i llavors he de dirigir la gala aquesta, que és una gala on es passaran trossets de totes les obres que es faran. Passarà un tros de Maricel, que també dins del bucle la tornen a reposar. Es passarà un tros de Sister Act, un musical que ara s'està muntant, d'allò, es passaran trossets, torna al crèdit, coses d'aquestes, i ara estem just començant a preparar això cada el 15 de setembre. I després tinc algun projecte teatral per més endavant, per Barcelona i també per Madrid. Cinema, teatre i televisió. Cinema, teatre i televisió, això que faci falta, sempre obrir un xiringuito. Són 3:15, si us la gent sembla que vulgui veure el partit... Deixem 5 o 10 minuts per si algú del públic, a la segona part d'aquest debat ja sabeu que és que vosaltres pugueu fer alguna pregunta als convidats, en Joaquim, al Oriol o a la Carme. Ja ho hem dit tot. Home, però si ells tenen ganes, potser alguna anècdota, alguna cosa... Mira, vols aprovar-la? Vol preguntar. Està engegat el micro? Sí. Està engegat. Ara. Sí, a la televisió interactiva i això que deies de la universitat, el jovent amb el mòbil, tot això pot influir a que la televisió funcioni d'una altra manera. Que tot funcionarà d'una altra manera arrel que entra internet i que la gent ja no veu la televisió com la veia abans, les generacions joves no veuen la televisió. O sigui, no encenen la televisió de la televisió. Tenen aquí posat l'ordinador, més la tablet, més l'altre, més no sé què, Facebook, aquí, allà, tot programes, et busques, et muntes la teva pròpia televisió. És clar que això està canviant. Els que inicieu això us podria influenciar si l'espectador des de casa està donant una informació. Sí, és clar, hauria de... Clar, a mi ja influenciar-me, jo, com diu aquell, me'n vaig a aquest món, que diu aquell, amb la qual a mi això ja m'és una mica igual. Vull dir, però sí, és clar, que ha d'afectar per descomptat, vull dir, les noves maneres de veure i de funcionar han d'afectar. També penso que internet farà una revolució en si mateixa, perquè, és clar, ara és un territori absolutament obert, on tot és tiramilles. Aquí ja sabeu que és un dels països, tenim la sort de ser un dels països on més es descarreguen les coses de franc i on més pirateria hi ha. Crec que som el segon país del món. Bueno, som segons amb algo, no? Sí, som segons amb algo. Esclar, vull dir que sí, esclar que afecta, lògicament, perquè... Molt bé, no sé qui recull el micro. Sí, aquí va. Sí, afecta. Algú més, alguna anècdota, alguna cosa que us interessi, de cinema, teatre, televisió? Respecte d'aquesta pregunta que feies, hi ha una cosa que està passant ara que és molt divertida, que és Twitter més el programa cutre del moment. Llavors, ara fa poc va haver Eurovisió, i llavors Eurovisió juntat amb Twitter era d'un divertit, perquè clar, tens, jo què sé, 1.000 ments, 2.000 ments, algunes d'elles realment brillants, pensant quina parida dir, no, del que està passant, i tu passes pipa. I al final estàs veient Eurovisió, i Eurovisió fa un share espectacular. Però és que clar, després tens gent, el Nacho Vigalondo, gent molt bona, alguns coneguts, alguns anònims, que van fotent conya marinera, i tu passes pipa. No, ara la informació és això, la gent surt del teatre i tuiteja el que li ha semblat l'obra de teatre. És a dir, que immediatament tens la crítica. El que passa és que, esclar, internet és un terreny molt obert, on et poden posar per si volen, però poden posar pels núvols d'una manera molt fàcil i així. Té les seves dos perfectes, però sí, lògicament, ens hem d'anar adaptant, perquè si hi ha alguna cosa que hagi evolucionat molt i ha canviat molt, ha sigut justament amb la nostra professió, perquè recordo
de la comunicació és que és continu, o sigui, és que contínuament has d'estar reciclant. Ara, la facilitat que hi ha per les generacions joves de poder-se expressar és també molt millor. Jo quan era petit, intentava fer pel·lícula, havia de comprar un rotllo de la casa Kodak de 4 minuts que l'havia d'enviar amb Super 8 a no sé on, a Suïssa, que me'l revelessin, arribava al cap de 10 dies i allò ho havia d'anar muntant així i tal. Ara tot el dia és que amb un mòbil pots fer una pel·lícula. Jo vull fer un experiment el dia 25 d'agost a Madrid, precisament, que és fer una pel·lícula de 75 minuts amb un plan. I això ho pots fer ara. Abans era impossible. És a dir, clar que i això ho pot fer qualsevol pràcticament sense massa inversió econòmica. Igual això és molt bo perquè sí permet una democratització, diríem, de les eines, però t'has de posar molt al dia. Alguna pregunta més? Doncs això. Doncs moltíssimes gràcies, Joaquim, moltíssimes gràcies, Carme, moltíssimes gràcies, Oriol. Un plaer que hàgiu vingut i ens trobem dintre de 3 mesos. Molt bé.